Em tiro on en pensarem, una nova foto. L'Anna se'n va als Pirineus, gràcies. I aquí tenim la Cris i el Rosa fent un gran saltiró. I el Tozal se'ns en va el José Luis i en Juanxa puja al Can Candy. Antoni Granados passa per la masia, però entre setmana el pobre se'n va apagar el foc de les Martines. En Josep cap a la Mola amb el Mentpiriuers i el David per aquí dalt també al parc, on també hi tenim la Laura i la Loli. La Loli, que se'n va als pins recaragolats. I aquí tenim la Mònica, la Issa i la Felissa. I la Eva, que també se'n va amb aquests acolorits amb la Isabel. En Joan Fort, i uau! I pugem a la Mola amb el Fran. I aquí tenim el Tere i el Fran. I el Miquel, que se'n va cada dia a córrer i ens envia la seva foto. La Marisol, per Pesons, a Andorra. I en Pep, aquí a la Seu d'Urgell. I les noies de Campalet, que surten a córrer un parell de dies. I també tenim en Manuel i la Marta. Anima't!